Benvinguts a aquest acte de, de presentació d'aquesta iniciativa solidària que estarà organitzada pel Bàsquet Club d'Andorra, per la UNICEF i amb la col·laboració també del Purito, en la que Caldea pues, és, és un col·laborador més, que es desenvoluparà el proper dia 2 de març i que, bueno, que tots esperem que sigui un esdeveniment, sobretot amb un resultat important, eh, económico, beneficioso para Unicef, pero que además es de bien una jornada lúdica, divertida y, y que sigue todo un éxito. Para explicaros una mica, milló con mes desenvolupar el acte. Prenderá la paraula el presidente del del basket club, eh, Gorka, y también creo que Marta después dirigirá unas palabras para explicar una mica una mes eh, a qué acte Y supongo que el purito también parlará. Molt bé, gràcies, Miguel. Hola, bona tarda a tots. Eh, bé, bueno, explicar-vos en la línia que venim fent eh, cada temporada, doncs el repte solidari que, que us presentem avui, que serà el repte Purito per votant, que bueno, és un repte que, que, que celebrarem el dia 2 i 3 de març a la nostra pista, al Poliesportiu d'Andorra. Coincideix amb el partit de, contra el contra el Real Madrid. Ah, jo crec que és un dels reptes més ambiciosos que tenim, al nivell que havíem fet altres vegades amb, amb, en el poliesportiu, amb el, amb el, Ferran Teixidor, i en aquesta, en aquesta edició doncs, comptem, com sempre, amb, amb UNICEF per organitzar-ho i en benefici d'UNICEF, i en aquest cas doncs, eh, també amb l'ajut de, de Caldea, com ara us explicarem, i, i bueno, amb la inestimable també participació del polític que ens ajudarà a, a poder aconseguir aquest repte. No? Es tracta de poder recórrer amb bicicleta la distància que hi ha des d'Andorra a Bhutan. Ho farem amb, amb bicicletes estàtiques, que ens dirà Caldea i que les muntarem al, al Poliesportiu d'Andorra, que és un, a Bhutan és un, un dels llocs on, on Unicef té un programa de col·laboració. Es tracta de set classes de, de, de cycling o spinning, perquè ens entenguem, i, i el polito doncs, i quatre corredors més eh, faran els, els darrers metres de, per arribar a votar doncs, eh, el, el, abans del partit del, del Real Madrid, perdó, en el descans del partit del Real Madrid. Durant, durant el dia 2, el dia anterior, doncs, posarem 50 bicicletes en la, en la pista que les podran contractar, evidentment, en benefici eh, d'UNICEF i com a repte solidari, Vale, al portal de Morabanc entrades, que us donarem el el link, vale? Cada classe costarà 15 euros vale? I la classe que que liderarà el, el purito, en aquest cas, que serà a les 6, aquesta costarà 25. Cada participant on doncs, rebrà també una una camiseta commemorativa i a banda de del purito, doncs també tindrem doncs la participació d'altres monitors, que seran el, el Juan Pablo Gobi, el Noel Ruiz, el Toni Domínguez, l'Àlex Pallant i la Pilar Martínez. Vale, les bicis es poden contractar, com em sembla que ja us he dit abans, des d'avui mateix i fins al, mateix, fins al divendres 1 de març, que és dos dies abans del, del partit fins que s'acabin les existències i si s'acaben, doncs s'acabaran doncs i fantàstic no? que així sigui i com us deia, doncs evidentment tots els beneficis seran íntegrament per a aquest per a aquest projecte d'UNICEF vale. jo ara li passaré la paraula a la Marta o al o al Pudito perquè ens és o a la Marta, si no vulgueu per explicar, per complementar el que deia. Doncs moltes gràcies a tots. Uh, primer de tot, doncs, lògicament, agrair un cop més al Morabanc a uh, Bàsquet Club Andorra per, nou, per aquest nou repte que ens llancen, que jo crec que cada vegada ens els posa més difícils, tot i que <laughs> és una mica culpa compartida, <laughs> no els hi puc donar tota la culpa amb ells, però sí que és veritat doncs, que, que aquest cop doncs, necessitarem 350 valents que vulguin uh, venir a omplir aquestes set classes, aquestes set masterclass, i per tant doncs, no, bueno, farà falta que, que tothom s'impliqui doncs, impliqui i que hi hagi moltes ganes de, de participar perquè jo crec que serà un esdeveniment molt, molt, molt divertit i molt maco i per tant doncs, amb aquest caire solidari. Com no agrair també a, a Caldea doncs, que fa molts anys que, que també col·laboren amb nosaltres i aquest any els dos estem d'aniversari, per tant aquesta col·laboració ens va, ens va, ens va molt bé i doncs, bueno, és continuar amb la, amb la col·laboració que ja fa anys que s'havia iniciat. Agrair també al padrí d'aquest esdeveniment, el, el, Purito, si fèiem cycling, qui millor que ell per animar la gent a, a, pedalar i a, a donar-ho tot. I per tant, doncs, moltes gràcies també, Joaquim, per, per ser-hi. com ha dit el, el Gorka i, i també el Miguel, doncs, tots el, tot els beneficis d'aquesta acció es destinaran al programa que estem finançant amb col·laboració amb Unicef-Butant. És un programa que es va iniciar l'any passat. Estem esperant que ens, ens enviïn en, els, en les properes setmanes els resultats d'aquest any passat, perquè ja ho dic, el, el vam iniciar l'any passat. Uh, L'objectiu principal és millorar l'accés a l'educació de qualitat per als infants amb discapacitat. El Butant és un país muntanyenc com, e, com és Andorra, per tant, doncs, el moure's per a aquest país no és fàcil. Uh, també és un país molt petit, molt tancat i per tant hi ha certa consanguinitat i això fa doncs, que uh, el percentatge d'infants o de persones amb, amb diferents discapacitats sigui potser més elevat que en d'altres llocs i això també ens va animar a, a, a fer aquesta col·laboració. Algunes de les accions que es volen dur a terme durant aquests quatre anys que durarà la, la col·laboració doncs, seran uh, subministrar o ajudar que totes les escoles que facin educació inclusiva tinguin rampes, tinguin els, els banys adequats per a, a tots els tipus d'infants que tinguin algun tipus de discapacitat física, especialment. També es formarà els professors d'aquestes escoles inclusives perquè doncs, puguin atendre a nens amb diferents graus de discapacitat i, per tant, també és, és molt important. Uh, hem de pensar que, a més, uh, la cultura i les tradicions de Bhutan fan que per les famílies que tenen un fill amb discapacitat això estigui vist com un càstig dels seus déus perquè has fet alguna falta en alguna vida anterior teva. I això fa doncs, que hi hagi moltes, uh, moltes discriminacions i, i molta part d'estigma per totes les persones, no només els nens, que, que pateixen alguna discapacitat i lògicament un dels principals focus d'aquest programa també és lluitar contra aquests estigmes socials que pateixen la gent amb discapacitat. Jo penso que ara passaré ja la paraula al, al Joaquim perquè ell també doncs, ens pugui explicar una mica el perquè s'ha afegit aquest repte. Bueno, gràcies, bona tarda a tots. Bueno, la veritat que jo contentíssim de poder formar part d'aquest projecte eh, d'UNICEF i el Mora Banc Andorra. La veritat que des de que vaig parlar amb el Gavi i ja em va explicar aquest projecte del minut 0, bueno, més que minut zero, des del quilòmetre zero, ja li vaig dir que, que m'encantava, no? Vam treure la calculadora, vam calcular els quilòmetres que hi havia fins d'Andorra a Botan i bueno, vam calcular una mica les classes i tot el que tenien de fer i jo crec que és un projecte molt, molt xulo, molt maco, que la gent s'ha d'aprendre que no serà una classe d'espinning normal, sinó jo crec que serà una cosa molt, molt divertida i sobretot que tot el que fem eh, va un fons molt solidari i, que això és el que més ens ha de motivar. No? Eh, seran classes molt, molt divertides, no només la meva, sinó també la dels altres companys, que segurament també els passarà a visitar, perquè és un, és un projecte molt xulo i crec que ha d'estar tots a sobre d'ells. I, i bueno, content, content de que podeu comptar amb mi i sobretot pues, que els últims metres o els últims quilòmetres els ho puguem fer el dia del partit contra el Madrid, que serà també prou divertit. Molt bé, doncs pues esperem que, com hem dit, eh, bueno, estem segurs que serà un èxit. Just un moment abans de, abans de començar ja ens explicava Marta que sense cap comunicació prèvia ja s'havien venut algunes de les places de les, de les, de les bicis que s'han posat eh, disponibles, així o sigui que segur que s'emplenarà i estem segurs que, segurs que amb la força de tots se descobriran tots els quilòmetres entre Andorra i Butant que m'han dit que són 7.000, són uns quants. Eh? i així que, que, bueno, pues que ànims a tots els que participen, que ho fan per una bona causa, i res, per part meva, pues, dir que eh, respecte a, lo, a Caldea, pues, pretenem ser una empresa que esdevingui un pilar del turisme d'Andorra, una empresa rendible, però també una empresa col·laborativa. Tenim, sempre que podem, fem col·laboracions amb l'equip el, el de bàsquet, tenim una col·laboració de ja, de fa anys, per la qual els jugadors venen aquí a Caldea a entrenar i a disfrutar de les aigües termals i amb UNICEF tenim una col·laboració molt antiga, la cual donemos una una par de las entradas del residents la la donem, eh, anualmente y bueno es que pretendemos siempre que sea posible eh, sumar Caldea a todo aquel tipo de de solidaris y per par nostra resmes no sé si hay alguna pregunta Sí, Caldea en las bicicletas Sí, nos ha tres sedimles bicicletas, sí. Sedimles bicicletas sobre las que después eh, todos los que eh, Tots els participants, eh, guiats per els monitors que s'aniran relevant uns a, a altres, eh, faran aquesta prova i alguns dels nostres monitors del Club Caldea també participaran com a, com a guies d'aquesta ruta hacia Butan. Eh, una una mica molt aquests quilòmetres com s'han de repartir en les perquè sortin els 1800. Quants quilòmetres de fer cada Bueno, ara mateix ni idea, la veritat. No sé quants quilòmetres tenen de fer. El que sí que vam calcular eren els... els uns 20 per persona eren, no? Sí, calcular, som 50 bicicletes per classe. sí, que al cap d'una hora no surten molts, molts quilòmetres, quan sents 7.000 i pico quilòmetres i sí que t'espantes una mica, però després si fas els càlculs sí que, sí que surt bé. I si no, hi ha ja pedalera una mica més fort, no passa res. <laughs> No. No, ja sé que, que evidentment després de, del partit d'ahir, doncs, doncs avui, bueno, evidentment per, per les declaracions que han fet i pel que s'està parlant en diversos mitjans, s'ha doncs, eh, amenaçat amb això. No? Jo crec que, que tot és una mica fruit de, de la polèmica d'ahir, una reacció jo crec que bastant amb, bastant amb calent per, per com va anar la final i doncs, la veritat és que una ACB sense el Barça o el Madrid doncs lògicament eh, tots, tots tenim clar que són el motor de la competició que, són, que la rivalitat entre ells doncs, fa que veiem finals com la que vam veure ahir que va ser espectacular i que per tant són necessaris per a aquesta competició i, i es fa difícil no per mi sinó per qualsevol club o encara més aficionat doncs, veure o imaginar-se una competició sense, sense Madrid o Barcelona. No? Bueno, jo crec que ho ha vist tothom. Jo no, no, no sóc de diferent opinió. Jo crec que hi ha una jugada eh, abans de la polèmica revisió on també podia haver estat decisiva eh, a favor del Barça i després n'hi ha una altra que és decisiva eh, en contra del Madrid. No? Per tant, són dos, dos situacions on, on, on els àrbitres estan realment desafortunats i però en aquest cas jo crec que n'hi ha n'hi ha una per cada una i qualsevol dels dos, en aquest cas, el que li ha tocat perdre, doncs, doncs és el que se sent més perjudicat, però jo crec que qualsevol dels dos, si no hagués caigut del seu costat, doncs s'hagués sentit igual de perjudicat, de veritat. Bueno, crec que ja no hi ha més preguntes.